inunda el poble, els carrers i les cases del Verger. Són les 12:30 del matí. Feixos de canyes s'amuntonen i obstruïssin el pas de l'aigua, que s'envalentís per moments. En pocs minuts el nivell arriba al primer pis. Al seu pas no respecta res, els carrers són autèntics rius embravits. Els cotxes desapareixen en uns segons i els veïns no donen crèdit al que veuen. Un cotxe. Que sí, mai en la vida s'ha eixit el riu per dalt del mur este. I tinc 67 anys. La força desbocada del riu Girona no té límits. La situació és extrema. Assistim a este rescat amb helicòpter. Una dona demana auxili des de la teulada de la seva casa. En cosa de minuts, els servicis de rescat li salven la vida. La tensió és contínua. L'aigua embesteix esta altra vivenda de 3 plantes. Els fonaments ja no s'aguanten i l'aigua ix per on pot. Esta família desesperada puja a la teulada a buscar ajuda. Un helicòpter es rescata. Minuts després, la casa s'afon. Ara. La Mare de Déu Santa! La pitjor part se l'emporta una dona impedida de 91 anys que mor a sa casa enmig del caos. L'aigua arriba als 3 metres. La filla troba que ha tret el cotxe, perquè anava darrere mi traient el cotxe, i després quan ha tornat, pues claro, la filla pues ja no ha pogut fer res, l'ho vist. Claro, és que això no ho penses mai en la vida. No ho penses, perquè això té colp, aixina en mitja hora, pues ja veieu. Per l'aire i per terra els rescats continuen. Alguns veïns pateixen atacs de nervis. En pocs minuts, molts ho han perdut tot. No he pogut salvar res de la planta baixa. Mobles, tot el que hi havia dins de la planta baixa, tot ha anat al traste. El corrent té tanta força que res es resisteix. Els 400 litres per metre quadrat que han caigut ens deixen aquestes imatges impressionants. En passar el perill, els veïns tornen al que es queda de casa. La marca del fang en esta paret ens dona una idea de fins a on ha arribat l'aigua. Una tragèdia que mai no oblidaran. Com Murla, en estos moments acaba de caure el pont. L'aigua s'ha emportat per complet el pont. El riu Girona ha destrossat totalment esta carretera que comunica la localitat de Beniarbeig amb Ondara. És la imatge de la destrucció de l'aigua. Ho estan vostès veient en estos moments en directe. Este va ser un dels moments més crítics de la riuada d'ahir, quan el pont que enllaça les dues parts del poble va caure embestit per un corrent d'aigua que ni els més vells recorden. Avui també és dia d'avaluació de danys i de fer plans de reconstrucció. Diana Grau, bon dia. Com es reconstruirà esta via de comunicació tan important? Hola, molt bon dia. Bé, els tècnics de la Diputació i també de l'Exèrcit ja han presentat les primeres avaluacions de l'estructura del pont i ja s'ha confirmat que es construirà un segon pont provisional així en esta part del riu per tal de restablir la connexió en este tram de les dues parts del poble. En este pont tan sols es permetrà el pas dels vianants i també del trànsit lleuger. Si les condicions són favorables i l'horatge no canvia, aquestes obres començarien la pròxima setmana, però la incògnita està encara en la reconstrucció del poble antic perquè no se sap encara si es reconstruirà a partir de l'estructura que ha quedat en peu o si pel contrari el que faran serà assolar-lo per complet per tal d'alçar-lo de nou. Així en este pont no deixen de treballar i tampoc deixen de fer-ho a les vivendes que hi havien construïdes a les voreres del riu perquè moltes d'elles han quedat completament destrossades. 24 hores després els seus veïns tracten de recuperar la normalitat, però a les zones més catastròfiques ha fet falta fins i tot l'ajuda de l'Exèrcit. És la imatge de les destrosses a Beniarbeig. El sol calfa avui amb amargor i els veïns, commoguts, comproven els danys. La situació és molt greu. Ens ha tocat i d'espera. Perquè per coses, per imprudents de no sé de qui serà, però del riu que no està net. Perquè si no, este riu és ample i a veure el cauce s'ha verat tota la mar. Quan van caure els pilars, això van ser moments prou dramàtics, i veure baixar tants animals i tantes coses, i cotxes i tal, molt complicat, molt difícil. Així han quedat les vivendes del costat del riu, totalment arrasades per l'aigua. No s'ha salvat cap habitació, cap moble. Així viu la dona més vella del poble, té 94 anys, i això era el comedor, l'habitació, la cuina, l'aseo, i ahí feia llapo de ganxo i així darrere, i ha quedat així. Destrossat, no? Destrossat. La força de l'aigua ho va arrossegar tot, vehicles, contenidors, animals i este pont, amb 100 anys d'història.
Amb el trencament d'este pont, construït a principis del segle XX, Beniarbeig ha quedat parcialment incomunicat. Res s'ha pogut aprofitar de l'estructura que ahir va quedar totalment destrossada. Per això s'haurà de construir un pont nou, uns treballs que començaran la propera setmana. Com a solució provisional, l'Exèrcit construirà un pont militar perquè el poble torni a estar comunicat. Bueno, se va a instalar un puente provisional militar. Los accesos los resolverá Diputación, hará las obras correspondientes y el Ejército instalará lo que es la pasarela. Es fa difícil no trobar en cada cantó la mateixa imatge, la dels veïns que formen un gran equip de treball. Els treballs de construcció del nou pont començaran la setmana que ve, quan baixarà el cabal del riu. Imatges inèdites fins ara. Així, amb esta contundència salvatge, inundava el riu Girona enfurit el poble del Verger. L'avinguda d'aigua és tan tremenda que el nivell supera els 2 metres i arrossega entre pilots de canyes tot el que troba al seu pas. Destrossa cotxes i vivendes i obliga a desallotjar desenes de veïns. Els helicòpters rescaten gent atrapada a les teulades. Una dona de 91 anys, impedida, mor ofegada a casa. Són imatges del temporal de pluges més fort a la comunitat en els últims 6 anys, que ha deixat més de 400 litres en alguns pobles de la Marina. I esta és una de les últimes imatges arribades a la nostra redacció. Minuts després de la 1 del migdia, la força del riu Girona va arrossegar els cotxes pel carrer com si foren barcos al Verger. Observem com esta furgoneta blanca va creuar el barranc del Verger amb una lleugeresa que es deixa la veritat bocabadats. El corrent no va respectar cap objecte al seu embrutit i enfurit pas. Comencem a relatar-los les desastroses conseqüències d'esta gota freda i ho fem pel Verger, el poble que més ha patit el desbordament del riu Girona i on hem de lamentar l'única víctima mortal d'este temporal. Avui els carrers han sigut presos per soldats que intenten, encara que siga molt difícil, esborrar l'empremta d'esta enfurida aigua. Allí està en directe Charo Lledó. Charo, molt bon dia. El paisatge és, la veritat, aborronador. Efectivament, Carles, la veritat és que no es pot descriure amb paraules. Molts veïns s'han quedat sense casa i sense negocis. Ara s'afanyen en netejar tot el fang i totes les canyes que tenen dins. Una notícia d'última hora i prou positiva per a estos veïns és que el president de la Generalitat, Francesc Camps, ha dit fa no res que la Generalitat s'ha compromès a reconstruir totes aquelles vivendes d'ací del Verger i dels poblets que estiguen completament inhabitables. Els gastos, com diem, es faran càrrec per part de la Generalitat. Mentre així, com podeu comprovar, les màquines no paren. Nosaltres apenas es podem manejar per esta zona. És una de les zones més afectades per la tromba d'aigua del riu Girona, que ara baixa amb molt menys cabdal. Esta casa que tenim darrere és la que va patir la força de l'aigua i va caure a plom les seues 2 plantes. Ara els veïns s'afanyen en netejar-ho tot. Molts veïns i voluntaris vinguts d'altres pobles que tracten d'ajudar. Anem a veure un exemple, per exemple, esta papereria i una botiga de regals. Miren com ha quedat, completament envaïda pel canyes, i ja les màquines han tret pràcticament totes, però els mobles tot està inservible. Arribem a l'epicentre del desastre. Este edifici no va poder suportar l'envestida del riu Girona. S'ha enfonsat i avui els seus propietaris han tornat per salvar el que han pogut. La paret de la casa del costat també ha volat. Muntanyes de canyes i fang s'han emportat este magatzem de fontaneria. Vaig carregar tots els meus cotxes, gràcies a Déu, que l'únic que he pogut salvar, perquè tot el negoci i tot se n'ha anat a... Encara hi ha gent pitjor, però nosaltres tot el negoci i tot, ara en tirem. Continuem recorrent el rastre de la riuada. Més de 200 vivendes han quedat destruïdes. En algunes, l'aigua ha arribat fins als 3 metres. No es pot aprofitar absolutament res. L'àvia, no, mira-la, se marca ahí. Quasi 3 metres hi haurà. Ja ho hi ha. I tot perdut? Tot perdut, tot perdut. Tot perdut. Què han de fer?